Racons de Sant Fost. Benvinguts. Humans, la plaga, amb Miquel Catalán. Quan una espècie animal o vegetal incrementa la seva població superant l'anomenat llindar de tolerància, diem que estem davant d'una plaga. Curiosament, aquest terme sempre s'ha utilitzat com una ingerència que perjudica als éssers humans, no contemplant en cap moment el perjudici en sentit invers. M'explicaré. No tenim cap problema en qualificar de plaga un increment de la població, posem per cas de conills, quan aquests fan perillar les nostres collites, o quan els senglars remouen els nostres conreus o campen per zones urbanes. Però, en canvi, obviem que una població de més de 8.000 milions d'individus pugui representar algun perill per a la resta d'espècies del planeta. El cas és que els humans creixem sense aturador a un ritme actual de 70 milions per any, cosa que, a més de generar una pressió extra sobre la flora i la fauna, suposa una imperant necessitat d'incrementar l'explotació de recursos per abastir aquest excés de població. Immersos dins d'aquest cercle viciós, hi ha qui argumenta a favor de fer créixer encara més aquest número d'habitants com solució als problemes socials i econòmics que es generen, quan la lògica ens diu que això, més que un remei, el que aconsegueix és agreujar cada cop més el problema, a més de causar un perjudici mediambiental cada cop més gran. L'ésser humà no té depredador natural. Hauríem de suposar que la nostra condició d'animals racionals dotats d'una intel·ligència superior ens hauria de permetre regular aquesta circumstància, però en aquest punt, que pot semblar absolutament coherent, ens topem amb multitud de condicionants, religiosos, morals, polítics, culturals i fins i tot econòmics, que són contraposats a la mesura de restringir els naixements i controlar l'excés de població. Està clar que la natura no pot fer aquesta feina i nosaltres, que som una contradicció amb potes, no semblem estar capacitats. Explotem cada cop més i més recursos per abastir la població mundial, posant cada cop més en perill el nostre planeta, que és la nostra llar. Això sí, ens sentim amb l'autoritat necessària per sentenciar quin ésser viu és una plaga en funció del molest que sigui pels nostres interessos. El número d'humans creix exponencialment, especialment al tercer món, on la manca d'aliments és dramàtica. Això genera onades migratòries cap a un primer món a la recerca de treball i un futur millor. Primer món que, per a la seva banda, camina en direcció a una era d'intel·ligència artificial i robots que eliminaran multitud d'aquests llocs de treball. I aquesta situació provocarà, a mig termini, un col·lapse que els governs intenten ara preveure amb una economia cada cop més deteriorada que amb prou feina podrà suportar la despesa. Mentrestant, als països del tercer món, molts d'ells amb recursos naturals valuosos però que no estan a les seves mans, continuen en caiguda lliure. Per altra banda, en aquest escenari tan incongruent, governs i empreses d'èlit treballen en projectes d'habitar altres planetes, perquè cercar una solució terrenal sembla més difícil que colonitzar l'univers. Com diem en català, tenim mala peça al taler. Confesso no tenir una solució i tot sembla regit per un descontrol generalitzat. Aplicar la lògica matemàtica a un problema de superpoblació humana suposaria haver de trencar molts esquemes, replantejar la societat, el codi ètic, redefinir molts conceptes com, per exemple, aplicar als humans els mateixos criteris sobre plagues que s'apliquen als animals, i això és poc probable. Tot i que sospito que això ja se'ns ha anat fa temps de les mans, m'agradaria deixar obert aquest debat i que tothom li pogués donar un parell de voltes. Aporto 4 dades per donar context. Cada any al món es produeixen 1.300 milions de tones d'aliments, dels quals una tercera part, és a dir, més de 400 milions de tones, no s'arriben a consumir mai. Acaben a les escombraries caducats i fets malbé. Cada persona genera 450 quilos de brossa a l'any, l'equivalent a 7 vegades el seu pes. En 70 anys de vida, més de 33.000 quilos per cap.
Si multipliquem per 8.200 milions d'habitants població humana actual a la Terra, tindrem 270.000 milions de tones de brossa. Aquesta mateixa persona, en 70 anys de vida, tindrà un consum energètic de 210.000 quilowatts, que per generar-los caldran 42.000 metres cúbics de gas natural, o 90.000 quilos de carbó, o 21.000 litres de fuel, o 15 metres quadrats de panells solars en una zona amb 1.800 hores de sol efectiu a l'any, produint electricitat durant els 70 anys de vida i havent de substituir 2 cops els panells. Recordem que tot això és per cada habitant de la Terra. Però atenció, si no estiguéssim en possessió d'aquestes tecnologies energètiques i depenguéssim del foc com els prehistòrics, la població actual acabaria amb tota la massa forestal del planeta en poc més de 30 anys i, per conseqüent, amb la vida, la nostra i la de la resta d'espècies. No podem negar que som una veritable plaga. Volem escoltar la vostra opinió. Què penseu? Esteu d'acord? No ho esteu? Escriviu-nos al correu latxoperasanfos@gmail.com. Tot seguit, latxoperasanfos@gmail.com. Amb la vostra opinió podem debatre el tema en un proper programa de racons a l'estudi de Ràdio Sant Fos. Fins aviat.